Mitchell Madera serà presentat la setmana que ve. El migcampista firmarà per dues temporades. El Xapi ha aconseguit un futbolista que tenia la llista de prioritats. El de l'Asturià, però, no serà el darrer fitxatge. Habrá incorporaciones porque falta potenciar principalmente el centro de la defensa. Mitchell és un valor segur. Una incògnita, en canvi, són els dos brasilers presentats ahir. El full de serveis de Lima i Luis Carioca en el futbol professional és inexistent. Així i tot, han aconseguit una fitxa del primer equip. Figues d'un altre paner. Són els casos de Quevei i Tobias. Els dos futbolistes a prova. Se juguen el seu futur a l'estaix d'Alemanya. I realment aquí on se veurà el potencial, no clarament, però així molt més precís, serà ara aquest partit que tenim a Alemanya. Segurament, pròximament, prendrem una decisió. El que és evident és que el Mallorca hi ha dues línies a l'hora de fitxar. Una que aposta per futbolistes amb experiència a la categoria i una altra que ho fa per joves desconeguts i sense recorregut a l'alta competició. Si tienes 22 jugadores con mucha experiencia en segunda división, yo sé dónde estaremos en un año en segunda división. Paral·lelament, en el capítol d'altes, el club fa feina per trobar sortida a Sandro Siagus. Les seves fitxes elevades són un obstacle per solucionar la qüestió. Tots dos són casos prioritaris. Tampoc, però, no s'ha de descartar altres sortides, si el mercat ho permet.